D'on venim? Durant el juny i juliol, famílies, entitats i persones a títol individual han presentat un total de 87 propostes. Després de la seva revisió, se n'han validat 34, que són les que passen a votació final. Les preguntes claus. Què? Votació anònima per escollir on s'invertiran 150.000 euros del pressupost del 2021. Qui? Veïns i veïnes d'Amposta majors de 16 anys empadronades actualment o en els últims 5 anys. Quan? Del 13 de novembre al 13 de desembre. On? Online, tufas.amposta.cat o presencialment a l'Ajuntament, a l'Oficina de Cultura i també a la piscina municipal. Com? Escollint 3 propostes d'entre totes les vàlides. Per què? Perquè tu fas Amposta. Vota del 13 de novembre al 13 de desembre. Aquesta és la teva. Entre totes i tots, fem Amposta.